Què tal? Doncs us dic ja... Tu m'entens, no? Si tu m'entens, ja... No necessitem res més. Res més. Que és una paraula que m'acabo d'inventar. No res més, no. Així un català andalús, res més. D'això, que no necessites res... Paro ja, no? Paro. Ok. Ara no puc avançar més perquè aquí al llit. El llit! Cau en tena! Total, que comencem aquí el canalet aquest diàlegs, El català el parlo poc. Poc tirant a res. Res tirant a... que el meu accent és fatal, vamos. Veures de... No sé, o sigui, m'entrebanco, no sé si es nota, no sé si s'ha notat. M'entrebanco, i per què faig això, no? Doncs precisament per això, perquè parlo poc el català, parlo amb alguns professors a classe ja, i dic, hòstia, sé dos idiomes i un el tinc allà aparcat sense aprofitar-lo. I jo, no m'oblidis, sisplau, no! I una altra cosa és que el senyor Wert, que vol espanyolitzar els catalans, jo de tota la vida he sigut castellano parlant, he parlat castellà sempre, a família, amics, amb tothom, menys amb els profes de català i algú més, però prou. Ara que el Wert ens vol espanyolitzar, doncs com que m'està com incitant a fer tot el contrari, no? A parlar més català, perquè dic, coi, no el parlo, saps? No el parlo. I dic, doncs ara el parlaré. Em vol espanyolitzar, que això és una cosa que és un projecte secret que té. De moment, el que vol és espanyolitzar els catalans, doncs dic, ah, sí? Mira, jo ja estic espanyolitzat de sempre perquè sempre he parlat més castellà, però ara que ho dius, m'han donat ganes d'utilitzar més el català. Clar, amb la gent que parlo castellà ja no és qüestió de canviar d'idioma, perquè quan parles amb una persona amb un idioma és molt difícil canviar-lo. De moment, què puc fer? Doncs, hosti, faig vídeos. És com perfecte, no? Així ja tinc total, Només em falta crear un canal en anglès, que menys broma, en un futur, allà que està... Hola, futur, que si no et veig! I més jo que m'estic tornant miop. En aquell futur d'allà, ja... Potser en anglès també, però aquest no és el tema. Em sento estrany, tot s'ha de dir, perquè no estic acostumat a parlar català tan seguit i no estic acostumat a parlar català dient xorrades, perquè quan parlo català amb professors, clar, un professor no li dic què passa? Soc imbècil! No estic acostumat, no? No, però mola, m'està agradant. M'està agradant. Tens un núvol dintre l'ull que vol escapar de tu. Tothom. En català correcte no diem vale. Ui, d'acord. Això, vale, que jo les... I dale amb el vale. I dale, això no és de... Frustració! Salvador Espriu està com a tot arreu, no? Televisió de Catalunya, Espriu! Diaris, Espriu! Obra Salvàter, Espriu! Que no dic que estigui malament, de fet, estic a classe treballant l'obra Antígona, que va fer basada en la de Sòfocles, tot això de... Tu m'entens, no? Quan dic tot això de bla bla bla... Ja m'estàs entenent totalment el que vull dir, em posaran un 10 quan li posi asrasra a l'examen d'això. Molt bé, estupend. A plorar... M'he quedat aquí, en plan... Millor que me'n vagi, no? És millor per tots. Jo pretenia que els vídeos aquests, que tinguessin algun valor, servissin per alguna cosa, però com no he fet més que dir xorrades, xorrades. Clar, però xorrades, si fes amics, xorrades, com? És igual. Déu meu, què em passa? Total, que jo pretenia que això servís per alguna cosa, però només he fet l'imbècil. Doncs ja està. Bé, no, una cosa. Aquí no pujaré només vlogs, pujaré tot tipus de vídeos. Tinc que jo m'invento. La primera persona del present del verb tenir, que és tinc, jo tinc, perquè... No ho sabeu, però jo treballo a l'Institut d'Estudis Catalans. Jo treballo. Veieu com necessito practicar? Treballo, o sigui, no treballo, no. Doble L, què és això? Fem una xotra, treballo. En plan argentí. Jo treballo, molt bé, no és cierto? Que algú em freni, si us plau. Una cosa que vull fer en els que siguin així més blogs així... És com una mini secció dins del vídeo que sigui expressions catalanes, no? I destacar una expressió o una manera de dir o una frase feta o una... I la d'avui és campi qui pugui, com dient, si pots, vés-te'n. No, vés-te'n perquè ve un perill per allà, saps? Campi qui pugui, o sigui, que ve un Tyrannosaurus Rex, tampoc és per tant, però jo de tu m'aniria anant, no? Saps? Perquè el Tyrannosaurus s'acosta... Això ho deia el... Com es deia? El de Vent del Pla, el... Sí, home, el dels purins, el de... Ui, que malament tot. El Montràs!
al munt ras i no he hagut de buscar, m'he reclutat jo solet. Això que venia? A casa un zeuna de què? Total, campi qui pugui. Campi, que campi, què és campar? Anem a veure. Campar, campar, campar... Campar! El verb campar, anar vivint, passar la vida. I llavors, mereixo que em fotin unes... Oh, el verb fotre m'encanta. Això, campar. Això vol dir que, quan dius campi qui pugui, estàs dient que vigui Adrià inventant paraules des de 1996. Ai, si els que fan això m'escoltessin, fotrien parell de clatallós ben donats sense m'acabava la tonteria. Total, el significat de l'expressió en teoria és que ve un perill, que fugi qui pugui, però el verb campar vol dir anar vivint, que vagi vivint qui pugui. Anava a dir que no ho entenc, però les expressions no s'han d'entendre, són com són, i les paraules per separat tampoc tenen el significat que després té l'expressió normalment, no? Ja l'he analitzat, a la merda tot. Vols callar ja? Vols callar ja? He de millorar la pronunciació. No només el parlo poc, sinó que a sobre soc del Baix Llobregat. Pronunciació. Ja me'n vaig. Vull muntar una festa, ja me'n vaig. Hosti, que no es calla el nen. Adeu. Adeu.